Arrenquen avui a Sant Lluís, a Menorca, les trobades literàries mediterrànies dedicades a l'escriptor Albert Camus, en el 60 aniversari d'haver rebut el Premi Nobel de Literatura. Les jornades s'han inaugurat avui a la sala polivalent Albert Camus a Sant Lluís, poble d'on era la seva àvia i en la qual participaran fins dilluns una trentena d'escriptors, pensadors i estudiosos de la seva figura. A la inauguració han participat l'exministre d'Assumptes Exteriors, Miguel Ángel Moratinos, l'ambaixador de França a Espanya i la batalessa de Sant Lluís, que han destacat la importància de recuperar el diàleg als països de la Mediterrània. Los hombres de cultura pueden dar muchas claves para que este Mediterráneo, que no termina de encontrarse, que está en una situación de convulsión permanente, pues vuelva a recuperar lo que siempre ha sido, ¿no? Una fuente de inspiración, de paz, de convivencia, de tolerancia. Porque Camus, su obra, ha sido siempre un puente entre el norte y el sur del Mediterráneo. És un orgull per Sant Lluís poder acollir aquestes jornades literàries per primera vegada i recollir escriptors de la Mediterrània de renom, d'un prestigi internacional.